en àmbit alimentari segurament és l'equipament més important que podem tenir doncs, a tot el districte de Gràcia. Els mercats avui en dia a Barcelona doncs, que han patit aquests processos de transformació i d'actualització doncs, han augmentat entre un 70 i un 80%, fins i tot en alguns mercats han arribat a doblar doncs, tot el que són els visitants que tenen setmanalment. Ara, pels paradistes, comença una nova etapa, que serà capgirar de manera definitiva el decliu que hi havia en els darrers anys, de vendes, de visitants. També volem mantenir allò que és propi del model Barcelona de Mercats, que és treballar junts sempre, l'Ajuntament, els paradistes i el teixit comercials i el teixit associatiu de l'entorn.